Doncs benvinguts de nou, ja a la sessió, si no m'equivoco, número 4, no? La quarta, no te diré bé. La 5, heu 5 sessions. Com he fet altres vegades, permetin-me que faci un breu resum de les principals idees que hem anat, potser, bueno, no sé si les principals, però a mínim, podríem fer anar doncs, destacant alguns elements, algunes lliçons, si volen dir-ho d'aquesta manera, dels casos. Ara em centraré als casos, deixaré de banda la primera lliçó introductòria sobre participació i constitucionalisme, i d'una manera molt breu, només de recordatori per a aquells que ja van estar en aquestes sessions o per compartir amb aquells que no van poder venir a les sessions prèvies. Amb tot el que suposa, per altra banda, resumir, no? És una mica agosarat, però permeti-me que amb una frase intenti centrar els procediments democràtics que vam anar veient, il·lustrats en els diversos casos. Pel que fa a Irlanda, que va ser el nostre primer cas, recordin, una cosa a destacar com a innovació democràtica és aquella comissió mixta amb la qual es van redactar les propostes de reforma constitucional. Entenem per això un grup de gent que delibera, on hi ha polítics professionals i ciutadans, és mix, i on els ciutadans, a més, són escollits per sorteig, d'acord amb quotes sociodemogràfiques, de tal manera que els diversos sectors poblacionals hi estiguin representats. Bolívia, que va ser el següent dels nostres casos. Alguns elements estrictament vinculats no a la història, sinó als mecanismes. Recordem, en el cas bolivià, tenim un referèndum consultiu, amb una única pregunta, però sobre un tema sobre el qual no hi havia prou consens, que era la descentralització, i també amb un referèndum de ratificació de la Constitució, on hi ha una pregunta que, diríem, una pregunta extra, també sobre un tema que no ha trobat consens en les negociacions entre el Parlament i alguns representants de l'Assemblea Constituent, que en aquest cas té a veure amb la mida del latifundi. Per tant, un referèndum de ratificació que supera un possible bloqueig perquè hi ha dues posicions enfrontades sobre un tema concret. Recordem també en aquest cas les dificultats que va suposar pel procés bolivià el fet que hi haguessin dos parlaments, dues cambres, un parlament ordinari i una assemblea constitucional en tot el procediment, i també la idea important d'aquell endarreriment a l'hora de començar amb els treballs de 7 mesos, justament perquè no hi havien hagut unes regles pactades prèviament. Les regles de l'Assemblea Constituent doncs, semblen importants que les tinguem clares abans de començar, no mentre ja ocupo, no durant el propi mandat de l'Assemblea. Equador. Ja veuen que sóc molt breu, però senzillament avui toca parlar d'Islàndia i és senzillament fer un warming up, no? un entrenament previ per un escalfament. Equador. Vam veure que en aquest cas la participació presencial va ser molt important, que en termes absoluts comencem a tenir un procés on hi ha molta gent que està implicada, però al mateix temps que aquesta molta gent vol dir entre un 1% i un 2% de la població. Que per cert, probablement, després ho parlarem, són uns percentatges similars als islandesos. 1-2% com a mínim en la participació a través de Facebook, però després ho confirmem. Que els problemes de que participi tanta gent en termes absoluts, en termes relatius, doncs no són tants, 1-2%, però en termes absoluts, és la necessitat d'una metodologia que permeti justament sintetitzar i posar, diríem, negre sobre blanc aquestes aportacions i que aquesta metodologia no era gens clara. I el segon lloc, des del punt de vista de l'Equador, que no sé si ho sentiran, ho sentiu? Que sense una metodologia clara també. Ho sentiu? Sí? Vale. Doncs no es pot resoldre els conflictes. En aquell cas, els conflictes sobre temes en els que no hi havia acord van ser resolts d'una manera, podríem dir, democràticament
qüestionable per la via presidencial. No? El president acaba decidint, per exemple, en el cas dels recursos naturals. Islàndia no em toca a mi, ara el veurem en detall, però la tradició i el costum fa que jo comenci fent spoilers i que, per tant, faci tres elements bàsics que ens seran il·lustrats tot seguit pels dos ponents. En primer lloc, cronològicament, cal situar-lo com a pont, és a dir, Islàndia és el primer cas de l'àmbit occidental, els casos llatinoamericans venen, abans, per tant, vam veure Irlanda, però Islàndia va abans, aquest canvi cap a l'Atlàntic, i aquí tenim com a mecanismes innovadors que ens explicaran en detall els ponents, un fòrum nacional, per tant, participació prèvia, participació que està vinculada als principis i no a la redacció d'una Constitució, per tant, una participació que té a veure amb el marc, podríem dir amb el contracte social, on la gent hi és per sorteig, 1.000 persones, elecció d'un Consell Constitucional que redacta la Constitució, els seus membres en aquest cas no són per sorteig, són escollits pels ciutadans, 25, i multireferèndum final consultiu. Consultiu de 6 preguntes, perquè com veurem el referèndum potencial, si és que hi hagués hagut aprovació de la Constitució, doncs no s'ha donat perquè les coses han anat com han anat. I ara ens expliquen com ha acabat aquest procés. Aquestes probablement siguin les idees amb les que resumiré aquest cas el proper dia, potser canviï alguna, però en tot cas els detalls són els que ens donaran els ponents, que passo tot seguit a presentar. En aquest cas, com veuen, tenim dos ponents que es complementaran. A la meva esquerra, el senyor Ragnar Adalsteinsson, segur que tampoc ho he pronunciat bé, però tenia així marcat, Adalsteinsson, que és advocat davant del Tribunal Suprem islandès, ha estat un activista a favor dels drets humans i defensor de tot el procés i impulsor del procés participatiu constituent a Islàndia. I a la meva dreta tinc la doctora Ragnhildur Helgadóttir, que és la degana de la Facultat de Dret de la Universitat de Reykjavik, i entre els dos ens exposaran els detalls d'aquest cas molt interessant com és el cas islandès. Així que, sense allargar-me més, li dono la paraula al Ragnar, si us plau, professor. Good evening. Bona tarda, moderador. És un plaer per mi estar aquí a Catalunya, sobretot un dia com avui que fa tan bon temps. I us dono les gràcies per haver-me convidat a parlar en aquesta sessió sobre els temes constitucionals, el procés constituent a Islàndia. En primer lloc, m'agradaria, de forma molt breu, presentar-vos la història constitucional d'Islàndia. I ho faré tan breument com pugui. Vam tenir una monarquia danesa durant diversos anys i el 1874 el rei de Dinamarca ens va otorgar una constitució pel que feia a diversos afers, assumptes interns específics d'Islàndia. Aquesta constitució no va tenir l'acord de ningú a Islàndia, per tant va ser una acció unilateral per part del rei. El 1904 vam obtenir l'autonomia i això vol dir que els ministres, el govern, que tot el govern d'Islàndia estava a Reykjavik. El 1918 ens vam posar d'acord amb la monarquia danesa, de manera que Islàndia va esdevenir un estat sobirà, però dins d'una unió reial, diem, amb el regne de Dinamarca. La Constitució, quan es va fundar la República, va ser una mica igual que la d'anterior. Es van fer algunes
esmenes, però aquí l'única cosa que era diferent és que Islàndia era una república, no pas una part d'un regne, i també vam tenir un president en lloc d'un rei, això en 1944. Es van fer algunes revisions a la Constitució des de 1944. El més important o el més interessant va ser la revisió de tota la Carta dels Drets Humans el 1995, i després també el 2010 es va decidir de formar una assemblea constituent. La intenció, el 1984, era de revisar la, perdó, 1944 era de revisar la Constitució i constituir doncs una constitució per la República d'Islàndia, sobretot tenint en compte que encara hi havia la guerra i que Dinamarca estava ocupada pels alemanys, i aquest intent de revisar la Constitució el 1945 no va ser possible. Des de llavors s'han fet alguns intents per confegir una nova Constitució, per almenys esmenar-la, però per ara això no ha estat possible. Tots estem d'acord que la legislatura del Parlament i de l'Estat s'ocupen d'aprovar unes lleis estatutàries. La legislatura, el poder legislatiu, el Parlament, té el poder de fer això a través de la Constitució del país. D'altra banda, és el dret i el privilegi de les persones de confegir la Constitució, de crear la Constitució que dona el mandat a la legislatura perquè pugui legislar i aprovar lleis. La Constitució proporciona les normes pel que fa a l'organització del poder de l'Estat i com es divideix entre les diferents institucions. I la Constitució també proporciona les garanties de respecte als drets humans als ciutadans, tant de forma individual com col·lectiva. Les constitucions generalment restringeixen d'alguna manera el poder dels que ostenten el poder, és a dir, de l'Estat, i ho fan així, per exemple, definint a la Constitució el poder que se li otorga per part del poble sobirà a cada una de les tres branques del govern. I equilibrant aquestes tres branques, el que es fa és d'alguna manera temperar una mica el poder de cada una dels poders constituents o de les branques del govern. I això també permet assegurar-se que les autoritats no interfereixin o limitin els drets humans protegits per la Constitució per tots els ciutadans. Les constitucions també han de garantir una sèrie de drets positius per part de l'Estat per assegurar que alguns drets humans, sobretot en el camp dels drets econòmics i socials, siguin respectats. És això que s'anomena drets positius. Com a poder sobirà a les mans del poble, és el dret del poble de decidir sobre les normes del joc. El poble transfereix part del seu poder sobirà als seus representants escollits, elegits a la legislatura, autoritza aquests representants a que exerceixin el poder legislatiu, però només durant un període de temps limitat, fins a la següent elecció. Hi ha una contradicció en el fet de donar als representants electes al Parlament el mandat d'ells mateixos escriure les seves pròpies normes del joc. Per tant, ells poden prescriure el seu poder sobre la gent, sobre el poble. Hi ha una tensió inevitablement entre els representants parlamentaris i el govern d'una banda i el poble de l'altra banda. Els representants i els ministres del govern normalment el que volen és obtenir més poder a costa del poble. Els representants estan empoderats per el poble sobirà per legislar, però aquest empoderament queda restringit per les disposicions que hi ha a la Constitució. És per això que els representants electes no haurien de ser els que estiguessin encarregats o qui es confiés la redacció de la Constitució. La raó per això és que a la Constitució
s'indica quina part del poder sobirà popular del poble vol transmetre al poble aquests polítics electes. Per tant, no haurien de ser els polítics els que ho haguessin d'escriure a la Constitució. La tasca de formar o de redactar una Constitució ha d'estar a les mans del poble. La solució ideal, a la meva opinió, seria una assemblea constituent formada per un nombre de delegats que reflecteixin, en la mesura del que sigui possible, la societat en qüestió. Els delegats d'aquesta assemblea haurien de ser elegits pel propi electorat i el paper dels partits polítics hauria de ser mínim. Potser hauria d'esmentar aquí que al principi és molt important que els que hagin d'escriure la Constitució s'asseguin i contemplin, considerin quins són els valors sobre els quals basaran la Constitució. I alhora, al principi de tot el procés, els representants han d'establir totes les normes de procediment que faran servir per redactar la Constitució. Llavors, la pregunta és... qui hauria de seleccionar els redactors de la Constitució? A Islàndia, els delegats del Consell Constituent eren 25, 15 homes i 10 dones. Aquests pocs delegats no poden representar de forma adequada tot el poble, ni tan sols a Islàndia, on només tenim 330.000 habitants que són una població bastant homogènia. L'Assemblea ha de representar totes les persones per tal de garantir que la majoria de temes i d'opinions que siguin importants realment es tractin i es resolguin durant el procés constituent. Aquesta és una de les condicions perquè tot aquest procés i els seus resultats tinguin legitimitat. Quan parlo d'assemblea constituent representativa, em refereixo a diferents grups de la societat, a representants de diferents grups de la societat, homes i dones, joves i grans, urbans i rurals, persones de les diferents regions, etc. Una altra forma possible és fer una assemblea constituent elegida de forma aleatòria. De totes maneres, ni el legislador, ni la legislatura, ni el govern hauria de posar-hi mà a l'hora de seleccionar els redactors de la Constitució. Una altra pregunta és qui hauria de decidir els procediments que s'han de seguir per part de l'Assemblea Constituent. És important que l'Assemblea Constituent tingui unes normes de procediment clares i justes sobre les quals es pugui basar en el moment d'escriure la Constitució. Hi hauria d'haver unes normes sobre la deliberació dels delegats i també sobre el consens o sobre majories per aprovar les diferents propostes. L'Assemblea s'ha de posar d'acord amb aquestes normes de procediment des d'un principi, com ja he esmentat abans. Tot i que l'Assemblea selecciona de tal manera que ha de ser representativa, representant de tota la societat, el paper del públic en general no s'acaba aquí amb aquesta selecció, sinó que també el poble ha de tenir la possibilitat de tenir una influència sobre la redacció, doncs aportant propostes i comentaris. El tema més controvertit i difícil en aquest respecte és com assegurar la transparència i la participació activa per part del públic en tot el projecte. Això afecta tant a la redacció de les normes de procediment, al contingut de la Constitució i al text en si mateix. La Constitució en si mateixa, la transparència de tot el procés ha d'estar garantit a totes les fases del projecte. Per tant,
s'ha d'establir una sèrie de mètodes que permetin la introducció dels punts de vista del públic i la interacció amb el públic i que ha de ser seguit per tota l'Assemblea Constituent. Finalment, sobre aquest tema, l'Assemblea no ha d'estar subjecta a uns límits temporals massa estrictes, perquè la qualitat de l'esborrany de Constitució podria patir-ne males conseqüències d'una falta de temps. Fins i tot podria ser recomanable tenir un recés, fer un recés durant el procés, de manera que l'Assemblea, quan l'Assemblea hagi fet el primer esborrany, el públic pugui estudiar aquest esborrany, fer els seus comentaris un cop que aquest esborrany s'hagi divulgat adequadament. I després, quan parlo de divulgar, vull dir, doncs, a la televisió, en tots els mitjans de comunicació i també en reunions en tot el país, perquè hi ha alguns grups que potser doncs, no saben llegir i per tant se'ls ha d'informar de forma oral. Se'ls ha d'explicar a tots els ciutadans, fins i tot doncs, a grups minoritaris, per tant s'ha d'explicar de forma oral a alguns grups de població. Ara m'agradaria parlar del tema de l'autonomia de l'Assemblea Constituent. Qualsevol tipus de límit sobre el paper o la feina de l'Assemblea Constituent s'ha d'evitar. Com que les constitucions moltes vegades es fan en moments, diguem, turbulents, hi ha el risc de que l'Assemblea Constituent pugui estar sotmesa a amenaces o intimidació. Per tant, aquestes interferències poden posar en risc l'autonomia de l'Assemblea. Sobre la pregunta sobre l'ús d'experts externs, nacionals o estrangers, m'agradaria parlar d'això. Tot i que les idees i les solucions de la Constitució han de procedir dels delegats de l'Assemblea Constituent i del públic, pot ser que es necessiti l'ajuda externa d'experts per assegurar-se que s'eviten incoherències i contradiccions en el text de l'esborrany i també per assegurar-se que el text sigui tan clar i concís com sigui possible. El paper dels experts s'hauria de limitar a un paper de consulta i no han de controlar el procés de redacció. No s'ha de tenir por de discutir, de debatir els temes constitucionals amb experts externs, fins i tot idees i solucions de la pròpia Constitució. En aquest cas, en aquest sentit, la Comissió de Venècia del Consell d'Europa es considera un consultor objectiu i independent en matèria constitucional i té una bona reputació i antecedents no només a Europa, sinó també fora d'Europa. És important tenir en compte en quina fase del procés s'hauria de consultar un cos extern o un òrgan extern com seria la Comissió de Venècia. En el cas d'Islàndia, el Consell Constituent no va consultar la Comissió, però sí que ho va fer al Parlament d'Islàndia, però ho van fer-ho, en la meva opinió, massa tard durant el procés. Aquest esborrany de Constitució s'ha de ratificar i llavors la pregunta és qui ha de ratificar aquest esborrany de Constitució perquè pugui esdevenir finalment la Constitució del país. Ja he dit que la Constitució que hagin escrit el Consell Constitucional no té cap efecte legal directe, sinó que simplement és un document de consulta per al Parlament, consultiu pel Parlament perquè el Parlament pugui decidir si pren acció o no. Fins i tot, encara que l'esborrany s'hagi posat a consulta a través d'un referèndum, els resultats tampoc van ser vinculants. I malgrat que va haver-hi una majoria de votants que van votar a favor, això no va fer que els polítics moguessin fitxa. Això pel que fa ens explica una mica quins són els sentiments polítics de l'elit política del nostre país ara.
Segons la Constitució actual d'Islàndia, el poder d'esmenar la Constitució el té el Parlament, i aquesta situació explica perquè els islandesos, que són el poble sobirà d'Islanda, encara no han aconseguit crear per ells mateixos una nova Constitució per la República, que va ser creada en 1944. La Constitució d'Islàndia transfereix força poder als ministres del govern. El parlamentarisme és un dels principis de l'ordre constitucional islandès, i segons això, el poder executiu obté la seva legitimitat democràtica a partir de la seva possibilitat de fer confiança al Parlament, i ha de retre comptes al Parlament. Com que els ministres del govern normalment són els líders dels partits polítics, doncs estan en una posició de poder controlar la majoria parlamentària. Aquests líders entenen que una nova Constitució a Islàndia limitaria el seu poder, i per tant no tenen cap intenció, no estan disposats a que se'ls disminueixi el poder. Per tant, és de crucial importància que la Constitució proposada per una assemblea constituent, amb la participació de les persones, del poble, és importantíssim que sigui ratificada no pel Parlament, sinó pel poble a través d'un referèndum. I finalment, m'agradaria esmentar unes quantes conclusions a partir de l'experiència d'Islàndia. La Constitució s'hauria de confeccionar per part d'una assemblea constituent electa per vot popular amb la participació activa del poble. Els membres de l'assemblea haurien de representar la societat en conjunt i haurien de ser tan inclusius com sigui possible. L'assemblea ha de ser independent i el procés ha de ser transparent. La Constitució proposada hauria de ser ratificada pel poble en un referèndum. Me n'adono que hi ha diferents opinions sobre el fet de que sigui el poble qui dissenyi la Constitució sense la participació de la classe política del país. I una de les raons per això és que pot ser que sigui difícil que es ratifiqui la Constitució, que s'accepti, si els parlamentaris i la classe política refusen acceptar el que ha confegit el poble. Per tant, una de les preguntes que ens hem de plantejar és com s'hauria de fer, quina hauria de ser la participació dels polítics en un procés constituent com aquest. I finalment, espero que Catalunya, la nació catalana, sigui capaç, pugui tenir èxit en el seu camí cap a la independència, i que puguin escriure i ratificar una Constitució que els catalans realment se'n puguin sentir orgullosos i que la puguin veure com quelcom seu. Gràcies. Bona tarda i moltes gràcies per convidar-me. És un honor estar aquí i poder parlar amb vostès sobre aquest tema. Aniré una mica més en detall pel que fa sobre el procés constituent d'Islàndia, que va començar el 2010 i que va, de fet, durar de forma activa fins al 2013. Com potser ja saben, aquest era un procés bastant nou i bastant inclusiu, però encara avui en dia no ha donat cap resultat en termes de canvis a la Constitució. Després de la crisi financera del 2008, va haver-hi una crisi de confiança a Islàndia. Es va perdre més d'un 10% de confiança en el Parlament.
I com a part de la reacció a aquesta crisi es va decidir esmenar la Constitució i hi va haver-hi altres reaccions que podien ser les esmenes legislatives, una sol·licitud per formar part de la Unió Europea i diferents processos judicials i mesures disciplinars. Crec que realment cal que recordem aquesta atmosfera de desconfiança després de la crisi, perquè realment va tenir un gran impacte sobre el procés que va seguir. Ara veiem una mena de retrocés o de reacció negativa sobre aquestes àrees, no només sobre el procés constituent. I com ja hem esmentat, la nostra Constitució actual dona el mandat a dos parlaments, és a dir, que el mandat només pot durar dos legislatures i ha d'haver-hi una eleccions. Tenim eleccions generals i després el segon parlament ha d'aprovar la llei tal com estava. Això, diem, és el marc legal des del 1944. El 2010, el que va passar és que el Parlament va començar un procés de revisió de la Constitució. Primer, hi va haver-hi un fòrum nacional en què unes 1.000 persones que van ser escollides aleatòriament van debatre els principis sobre els quals s'hauria de basar una nova Constitució. Honestat, justícia, igualtat i llibertat. I després dret, responsabilitat, família i democràcia. Diguem, aquests eren els valors. El Fòrum Nacional també va establir una sèrie de criteris que havia de seguir el procés. De forma simultània, es va crear un comitè d'experts constitucionals que van recollir material sobre la Constitució del 1944 i va fer una sèrie de recomanacions per introduir-hi canvis. Llavors, segons la llei, les eleccions perquè hi hagués una nova assemblea constituent que havia de redactar una nova Constitució, havien de tenir lloc. Això va ser el novembre del 2010. Va ser bastant complicat perquè se suposava que s'havien d'escollir 25 persones i hi havia 520 persones que es van presentar com a candidates. Però tot va anar bé, però al gener el Tribunal Suprem va anul·lar aquestes eleccions. A gener del 2011, es va decidir de forma unànime que els requisits per tenir unes eleccions justes i lliures no s'havien complert. S'ha de dir que no hi havia, no va haver-hi cap prova o cap al·legació de que això hagués estat així, però es tractava de temes formals, com per exemple que era difícil. De fet, doncs era molt difícil que les persones no poguessin veure què estava passant quan hi havia una urna així de gran. Llavors la transparència havia estat present. Això també va suposar aquesta desconfiança per part de la gent, perquè van dir que el Tribunal Suprem doncs, estaven aquí actuant a favor de les persones que en aquells moments ostentaven el poder. Com a resposta a aquesta decisió del Tribunal Suprem, el Parlament va designar aquestes 25 persones que havien estat escollides en aquestes eleccions anul·lades perquè formessin un Consell Constituent. I això també va causar desconfiança, però ara de l'altra banda. És a dir, la gent deia l'estat de dret s'està negant. Per tant, va haver-hi de nou una situació de desconfiança. Però aquest Consell Constitucional, que com es va anomenar, es van reunir a principis del 2011 i tenien uns quants treballadors, molt poquets, i tenia ajuda d'experts legals a qui podien demanar opinions sobre temes molt concrets. I la seva feina es caracteritzava pel consens. Van treballar amb tres comitès durant el 2011 i finalment van sotmetre al Parlament a finals de juliol del 2011 un esborrany de Constitució. No explicaré en detall el contingut d'aquest esborrany de Constitució,
però hi va haver-hi menys canvis en l'ordre constitucional que no pas hi havia en el text, perquè l'ordre constitucional s'havia apartat una mica del text, d'alguna manera. I l'èmfasi que es va posar en la democràcia directa era important, i també sobre el tema de la naturalesa. Aquests eren canvis importants. El Consell Constituent va lliurar a l'estiu del 2011 un esborrany, però el govern no va fer res fins un any després. I a l'estiu del 2012 un grup d'experts van revisar l'esborrany per veure si era coherent pel que feia als drets humans. Si canviava la situació de la República cap a pitjor i una sèrie d'altres coses. Llavors, a l'octubre del 2012 va haver-hi un referèndum i hi havia diverses preguntes. La gran pregunta, la més important, era la que veieu aquí. Voleu que les propostes del Consell Constitucional per formar la base d'una nova Constitució es tinguin en compte? Un 64% van dir que sí. La participació va ser bastant baixa, menys del 50%, i d'això ja en parlarem. Però el que importa aquí és que, a més a més d'aquesta gran pregunta, voleu construir la Constitució a partir d'aquest esborrany, hi havia una sèrie d'altres preguntes més petites sobre els temes candents: la relació entre l'Estat i l'Església, l'ús dels recursos naturals, etcètera, etcètera. Per tant, la idea era que les persones realment poguessin tenir veu sobre els temes realment que representaven una controvèrsia. Hi havia sis preguntes. L'electorat va posar-se d'acord, es van posar d'acord amb gairebé tot, excepte una pregunta que era la de la relació entre l'Estat i l'Església. Aquí no va haver-hi acord. Després del referèndum es va proposar al Parlament una proposta de llei el desembre del 2012, basant-se en el resultat del referèndum i en l'esborrany proposat pel Consell Constituent. Llavors va haver-hi una sèrie de crítiques. El tema principal era saber si el sistema constitucional realment, el que es proposava en aquesta proposta de llei, realment seria factible, si funcionaria, perquè hi havia moltes institucions, i això és interessant per tots els que ens interessa el dret constitucional, perquè hi havia moltes institucions que s'havien agafat idees de constitucions de diferents països, però potser no seria factible portar-ho a la pràctica. I aquesta va ser la principal crítica, tots aquests temes de realment si era factible, si funcionaria. Van ser bàsicament els acadèmics que van dir tot això, i molt tard, estic d'acord aquí amb el meu col·lega, que es va consultar massa tard la Comissió de Venècia. Com podeu veure, la Comissió de Venècia diuen que hi ha raons per pensar que podria haver-hi una situació de bloqueig i inestabilitat que podria sobrescavar el funcionament i la governança del país. D'alguna manera, això no es va explicar, perquè el procés fins a llavors havia estat inclusiu, s'havia fet tot un procés nou, però un cop que el resultat estava sobre la taula, llavors es van canviar les normes del joc i la crítica es va fer sobre el resultat. No es va criticar el procés, ja el procés ja no importava, perquè les persones, el que importava en aquell moment no era el procés, sinó el resultat, la proposta de llei, el projecte de llei. Llavors va haver-hi d'alguna manera una divisió entre el públic, molts activistes es van enfadar amb els acadèmics i molts van dir que haurien d'haver parlat abans, que haurien d'haver donat la seva opinió abans. Altres van dir que els acadèmics, el món acadèmic no hauria d'interferir en la
que haurien d'haver intervingut en el procés i no esperar a parlar un cop ja hi havia el resultat. Per tant, es va tornar a generar una situació de desconfiança. Aquest projecte de llei que es va posar el 2012 no es va adoptar abans de les eleccions generals a la primavera del 2013. I llavors, en aquestes eleccions, van guanyar la majoria del parlamentària els partits antirevisionistes. Per tant, els mateixos electors que s'havien ofert a participar en el procés, d'alguna manera van votar uns partits antirevisionistes. Per aquí cal que ens recordem que aquestes eren eleccions parlamentàries ordinàries, diguem, no un referèndum sobre el projecte de llei. Aquest projecte de llei no s'ha tornat a presentar i la Constitució sí que es va esmenar el 2013 de manera que temporalment permetés suposadament una esmena a través d'una majoria simple al Parlament. Sí, les esmenes es basaven sobre aquest treball i sí, el procés s'acabava abans de diumenge passat. És a dir, però, clar, el 30 d'abril del 2017 ja ha passat i no s'ha seguit endavant amb això. Si mirem quina és la situació actual, veiem que vam tornar a tenir eleccions parlamentàries a l'octubre de l'any passat i alguns partits van voler tornar a posar sobre l'agenda política la revisió de la Constitució. Els partits que eren al poder, que són una coalició, no es posen d'acord sobre fins a quin punt canviar la Constitució, però sí que diuen que la feina de revisar la Constitució s'ha de continuar basant-se en tota la feina que ja s'ha fet en els darrers anys, però que hi hauria d'haver-hi un comitè de parlamentaris que s'ocupessin de fer això. Per tant, encara s'està fent feina, però ja veurem com acaben sent les coses. Ara us parlaré, o passaré uns minuts per analitzar com podria ser aquest procés que va ser tan ben pensat, com podria ser que acabés amb res. Fins ara ha acabat amb res tot aquest procés tan ben pensat i tan inclusiu. Hi ha algunes raons polítiques, possiblement. En primer lloc, que els partits de l'oposició s'oposaven a aquest procés del principi. No va haver-hi cap consens sobre la necessitat del procés o sobre les normes del joc per part dels partits de l'oposició. No es va trobar cap mena de capacitat de negociació, d'acord, i moltes raons eren econòmiques, perquè en aquells moments el govern que hi havia al poder era molt impopular per qüestions econòmiques. Com que els parlamentaris, els polítics, diguem, la política formal, van decidir deixar que fossin altres persones que fessin l'esborrany de la Constitució i encara que la nostra Constitució diu que el Parlament ha d'aprovar un projecte de llei, com que el Parlament no va participar en la redacció, no va ser consultat i la feina es va fer fora, quan aquest document va arribar al Parlament, doncs era com orfe, no hi havia ningú que se considerés que se'l fes seu i realment això va ser també quelcom que va impedir que tirés endavant. Per tant, penso que aquesta història ens demostra que almenys a Islàndia el sistema polític, amb les normes d'esmenes que teníem, doncs hauria estat necessari treballar també amb els polítics, perquè si no el projecte es pot abandonar fàcilment. En segon lloc, el Consell Constituent va dir que el govern no podria esmenar el projecte, l'esborrany. Això va ser anar una mica massa lluny i va incrementar també la sensació de desconfiança. D'altra banda, no va haver-hi la participació de la societat civil, perquè no va haver-hi participació per part dels
dels sindicats o dels partits polítics, de fet, per exemple, de les esglésies, els grups, els lobbies, les associacions esportives, etcètera, etcètera. Per tant, no va haver-hi participació de la societat civil, sinó que tot es va fer a través d'individus. I això potser va voler dir que va haver-hi menys processos de debat i es va arribar a menys persones, per tant, es va poder sentir la veu de menys persones. La recerca mostra que hi ha un suport popular sobre tot això. Ja hem debatut el paper del Fòrum Nacional i en les eleccions, en l'Assemblea Constituent, la participació va ser d'un 32%. Vam tenir un altre referèndum l'any passat amb una participació del 67%, i va ser... I això indica, doncs, que hi ha poca participació. Pel que fa al referèndum, la participació va ser de menys del 50%. Hi ha desacord sobre la importància de la participació o dels nombres de participants, però en qualsevol cas el que sí que demostra és que hi ha una falta de compromís per part dels electors, el fet que anessin tan pocs a les urnes. En segon lloc, també hem esmentat que el Consell Constitucional, el Constituent, va fer una pàgina web i una pàgina Facebook, i moltes de les consultes es van fer a través d'aquests canals. A Facebook hi havia un comentari que tenia importància, que era llibertat d'internet. Si no, els comments a Facebook era, doncs, deien, doncs, molt bé de fer tot això, però no afegint cap contingut. Aquí, com podeu veure, la pàgina web va recollir unes 323 suggeriments, però el 77% van venir d'homes, 13% de dones, i tot i que l'accés a internet és igual per homes i dones, i un 80% que van enviar comentaris, mirant només una mostra de 40 persones, eren persones entre 40 i 65 anys. Per tant, això de la participació a través de l'internet, el que vam veure és que hi havia molta participació d'homes nascuts a Islàndia de mitjana edat, i aquest és el perfil dels polítics ja. Per tant, no és el que s'esperava. Les persones es pensava que potser hi hauria més participació per part de persones més joves o per les persones que en aquells moments vivien a l'estranger. I això no va ser així. Si pensem en les possibles qüestions legals o raons legals, doncs hem de tenir en compte que la Constitució islandesa és un document que s'utilitza molt sovint per parlar, per exemple, per garantir drets, i el meu col·lega hi ha participat molt en això. Quan es va fer una nova Constitució que realment tenia menys contingut, diguem, legal, i era més com una declarativa, més una declaració d'intencions, un manifesto de valors, doncs es va trobar que hi havia una sèrie d'aspectes legals que estaven poc concretats, i que, per tant, les persones tenien la sensació que els seus drets no quedarien prou protegits amb aquesta nova Constitució. Hi havia una sèrie també de debilitats, mancances legals, i això també es va veure, per exemple, un cop que els acadèmics i els representants de la Comissió de Venècia van dir-hi la seva. Crec que la participació pública va ser clau, va fer que l'esborrany fos millor i ha permès i ha fet canviar la cultura, diguem, de la constitucional a Islàndia, i tot això per bé. No obstant això, això està molt bé pel que fa a les idees en general, però segurament que és menys adequat per la redacció dels temes legals concrets. Per tant, com he esmentat, ens hem de tenir en compte que els diferents mecanismes de participació pública empoderen diferents grups. Per tant, crec que hi ha d'haver-hi una mena de mix, de mescla de diferents processos de participació. Les expectatives sobre participació pública han de ser realistes, en el sentit de que és perillós
posar un, establir un sistema en què el Parlament pugui bloquejar les coses. Amb tots els respectes, els polítics sempre se sortiran amb la seva i diran la seva, per tant és millor que col·laborem amb ells. Després hi ha aquesta qüestió de que les constitucions són al mateix temps una mena de manifest i al mateix temps un text legal, i s'ha de tenir en compte tots dos aspectes a l'hora de redactar-los. Gràcies. Sí, els provaré tots. Bé, doncs ara començarem com és habitual el torn de preguntes i de debat, de comentaris, si s'escau, però seguint el que ja és una tradició, em permetré fer la primera pregunta o el primer comentari. Avui en dia, ja, exactament, poques vegades tens el micro a la mà i aleshores això ja és una cosa establerta, és consuetudinari. Jo voldria fer un comentari sobre la importància de lligar procediments i resultat, i que no es vegin procediment i resultat com dues coses a valorar per separat. De fet, probablement un dels objectius de tenir en compte les lliçons de tots aquests casos és precisament adonar-nos de quines són els procediments que millor funcionen per generar un bon resultat. En aquest sentit, jo tinc un dubte específic, que és que sobre les expectatives, en el sentit que la gent, els islandesos, que van escollir aquest Consell Constitucional, pensaven que aquestes 25 persones escriurien una Constitució o una proposta de Constitució. És a dir, a mi em dona la sensació, I ho pregunto sense malícia, senzillament perquè veig una contradicció en el que, per un costat, s'està elaborant un document molt ràpid, en 3 mesos, amb un articulat, diríem, en format constitucional, però després, en el referèndum consultiu, es pregunta si es vol redactar una Constitució tenint en compte els principis d'una Constitució, o d'allò que algú hagués pogut imaginar que era una Constitució escrita per uns delegats, per 25 delegats. Llavors, la meva pregunta és, quina era la idea, quina era l'expectativa? Que aquestes 25 persones elaboressin una proposta perquè el Parlament fes una Constitució, o això va ser un canvi a posteriori i el que es volia era escriure una Constitució que no va ser possible? I el segon comentari. A mi crec que l'experiència sobre el signe de les eleccions, sobre qui va guanyar les eleccions, és una bona mostra de les dificultats que els votants, els ciutadans, tenim quan hem de decidir alhora dues coses de naturalesa molt diferent, que és qui volem que governi i com volem que sigui, per exemple, una Constitució. És a dir, per un costat tenim la possibilitat de fer unes eleccions constituents, però constituents perquè aquesta cambra tindrà com a funció elaborar una Constitució i volem que allò que representen aquests partits, aquestes preferències, es vegin reflectides en un text constitucional, però al mateix temps aquest Parlament haurà de fer lleis ordinàries, escollirà un president de govern o un govern, i potser això pot generar contradiccions. Aquestes contradiccions, en alguns casos hem vist, s'han salvat malament amb un Parlament ordinari i una Assemblea Constituent. I cadascuna d'aquestes dues té funcions diferents. Hem vist les tensions que això generava. La meva pregunta és, per tant, és possible, i crec que el cas islandès ens dona algunes claus, potser si hagués estat diferent encara més, fer unes eleccions per un Parlament, però que la Constitució
sigui redactada d'una manera que no sigui absolutament depenent dels partits que formen part d'aquell Parlament. Per tant, que la gent tingui clar que està escollint un Parlament ordinari, un Parlament que pot inspirar la Constitució, però que hi haurà altres formes de contribuir en aquest redactat i, per tant, aquest split, no? Aquesta dicotomia entre he d'escollir un Parlament perquè governi o un Parlament perquè faci una Constitució, pot veure's parcialment superada. I després obrim. Do you want us to answer now? Yeah, please. The first round and then we are going to take. If I may start, the first question, the Act of Parliament set out. L'acte del Parlament va posar tres preguntes que tenien a veure amb la divisió dels poders. No obstant, el Consell Constituent va decidir revisar la Constitució en conjunt, també la Carta de Drets Humans que ja s'havien revisat el 1995. I crec que és important que una assemblea constituent d'aquest tipus tingui el poder de determinar què és el que farà. Però la llei del Parlament era d'alguna manera oberta. D'alguna manera podia haver sigut un projecte més petit, però va créixer i va esdevenir un projecte més gran. Per tant, hi havia una autonomia aquí per part del Parlament. L'altra pregunta pel que fa a les eleccions. El nostre procés d'esmena de la Constitució és tal com és, i els politòlegs del segle XX han dit que és una forma bastant estranyament fàcil d'esmenar les constitucions, però bé, és així. Ningú mai vota les eleccions parlamentàries basant-se en els canvis constitucionals que volen, i crec que això podríem dir que és 100% veritat, sinó que les eleccions les persones voten basant-se en temes purament polítics. Com que s'ha esmentat l'esmena de la Constitució 1995 i també la revisió tota la Carta de Drets Humans, us explicaré com es va fer això. De sobte, va aparèixer un anunci al diari que deia que s'havia fet una nova, que s'havia proposat una nova Carta de Drets Humans i que el públic podia tenir accés al document i tenien 3 setmanes per comentar. Ningú sabia qui havia escrit les esmenes. Sabien que tots els partits polítics del Parlament estaven a favor d'aquestes esmenes, però no sabien com s'havia fet. I encara no ho sabem. Encara avui dia no ho sabem. Per tant, aquesta va ser la forma de... D'alguna manera es van encarregar els experts que fessin esmenes a les, o propostes d'esmenes a la Constitució, i llavors, i fins i tot amb aquest termini tan curt de 3 setmanes, la societat civil realment va reaccionar i van fer molts comentaris sobre la proposta per part de la societat civil, organitzacions de drets humans, etc. I de fet, tot aquest moviment va proposar entre 9 i 10 canvis a les propostes que havia fet el govern. No va ser la manera de fer-ho sense cap participació. És a dir, que només es va demanar la reacció del públic a la fase final i realment no van poder fer la feina com haurien hagut de fer-la. Per tant, les lliçons que n'extraiem d'això és que la participació del públic o del poble és fonamental i que
per esmenar una Constitució que ha estat ratificada, això s'ha de fer mitjançant l'elecció de membres del Parlament. Però si es fa a través de, perdó, membres del Parlament, això no té cap valor, sinó que la ratificació s'ha de fer a través d'un referèndum específic en què només es faci les preguntes sobre la Constitució perquè es puguin debatre, perquè es pugui debatre exactament sobre el referèndum. Sí, gràcies, Jaume. Bé, moltes gràcies als dos ponents. Ha estat fantàstic perquè l'experiència d'Islàndia és realment fascinant. I enhorabona també perquè sou pioners d'una experiència que, almenys des de Catalunya, estem traient moltes lliçons, extraient una experiència fantàstica. De totes les coses que se us podria preguntar sobre tot això, a mi m'agradaria insistir sobre el tema de la participació ciutadana, sobretot pel que fa al tema del referèndum. Un país de 300 i escaig mil persones, per tant, amb unes condicions extraordinàries perquè la gent pugui participar, amb una situació post-crisi, per tant, molt estimulant també per la participació proactiva de la ciutadania, amb una situació on hi ha unes tecnologies que estan facilitant com mai abans la participació ciutadana, per tant, amb unes condicions òptimes, a mi em sembla que 48,9% amb totes aquestes circumstàncies, ostres, a mi se'm queda molt just. Llavors, la meva pregunta és, ara que teniu més perspectiva, que ja han passat uns anys des del 2012, si tornéssiu a començar aquesta experiència, què creieu que faríeu per incentivar més la participació ciutadana? Perquè, a més, ens dieu, les expectatives han de ser realistes de la participació ciutadana, però jo tinc la sensació que aquí hi ha un marge de creixement. A més, també ens heu explicat que al final van ser els segments més, diguem-ne, més clàssics els que van participar, fonamentalment homes entre 45 i 60 anys. Per tant, va ser un procés que no va empoderar a gent jove, quan la gent jove té molta participació a internet, no va empoderar especialment a les dones. Podríeu abundar una mica més en aquests aspectes? Què canviaríeu a partir d'ara? Per exemple, creieu que va ser clau el fet de que no tots els partits polítics defensessin aquesta situació? És a dir, el recolzament dels partits polítics podria ser un element clau amb la participació també o no? Si em podeu comentar una mica això, sisplau. Bona tarda. Crec que l'experiència que heu descrit és molt interessant des de molts punts de vista i hi ha poc temps per abundar. No? De totes formes, i també en línia del que han comentat els dos anteriors, m'ha cridat molt l'atenció que d'alguna forma s'ha començat dient que el procés el que volia era, o estava pensat per donar el mínim paper als partits polítics, però en canvi, finalment, les conclusions, que és, no, aquí no, diu, no, diu sobretot no ignorar la política tradicional. No? Clar, a mi, d'entrada, veig que el que ha passat a Islàndia potser és una situació que també passa en altres processos constitucionals, i és que, idealment, des del punt de vista ideal, si volem fer una Constitució, tots els partits polítics, totes les forces polítiques haurien d'estar d'acord en fer aquesta Constitució. Però clar, les constitucions venen d'èpoques de crisi, d'èpoques de problemes, i a partir d'aquí aquest consens polític és difícil. No? El que ha passat a Islàndia suposo que és difícil de sol passar també en altres llocs. Per tant, diguem-ne, i a més hi ha una altra qüestió pràctica, i és que al final, cap i a la fi, el poder polític la paella pel mànec la tenen els partits polítics, no? I per tant, quan tu marginalitzes els partits polítics, d'alguna forma acabes tenint problemes. Deixant de banda això, jo crec que també
els partits, que poden ser molt criticables per moltes raons i que podríem escriure molt sobre els defectes dels partits, però té dues coses bones, no?, a aprofitar. Un és que poden ser uns espais de deliberació ciutadana, si es transformen d'alguna forma, no?, com a espais de participació, i per tant poden tenir aquest rol de portar ciutadans en una certa fase del procés. I després una garantia de pluralitat ideològica, perquè quan algú vota un partit, doncs més o menys sap ideològicament on se situa. Quan un vota una persona, això és com més complicat, no? Aleshores, també una mica la pregunta, com deia l'Isabel, és, no?, amb aquesta perspectiva que hi ha ara, doncs quins canvis... L'Isabel es referia més a la participació ciutadana, purament, no?, i jo també inclouria dins d'aquesta pregunta, doncs, el rol dels partits polítics en un procés de constitució participada com el cas d'Islàndia. Quin hauria de ser? Those two questions deal with... Aquestes dues preguntes tenen a veure amb la participació i realment, com vosaltres heu dit, no vam tenir massa èxit a l'hora d'arribar a tots els grups de la societat i no vam tenir la resposta de tots els grups. He esmentat que, a la meva opinió, no n'hi ha prou d'utilitzar els mitjans de comunicació per comunicar-se amb les persones, encara que tothom està connectat a internet, etcètera, etcètera. Crec que també la forma diamal antiga és vàlida, és a dir, sortir, anar a parlar amb les persones, no només a través de la televisió o de la ràdio, sinó també amb mítings més grans o més petits per tot el país, el país que sigui, i s'ha de buscar grups de forma deliberada per arribar a ells, perquè si no, no vindran per si mateixos, per la seva pròpia iniciativa. I d'aquesta manera s'aconsegueix implicar tants grups com sigui possible i arribar a tenir les reaccions de la major part de ciutadans. Pel que fa als partits polítics, és clar que són positius, són actors positius a la societat. Però el que ha passat a Islàndia és que cada vegada hi ha menys persones que van als mítings polítics, de manera que els partits polítics, diem, estan formats per un grup petit de persones i ja no aconsegueixen generar debat entre la ciutadania sobre temes que s'han de resoldre en la societat. D'alguna manera, per poder confiar en els partits polítics, ells han de poder arribar a les persones que els donen suport. Han de fer arribar la seva ideologia i convèncer les persones que la seva política és l'adequada. I per fer això, i per aconseguir tot això, doncs s'ha de discutir amb les bases, però si les persones no van als mítings, com es fa això? A l'època actual, cada vegada és més arriscat veure qui controla els debats electorals. Avui en dia es pot comprar entitats que t'ajuden a guanyar les eleccions. És car, però el paper dels partits polítics hauria d'augmentar, però ens hauríem d'assegurar que ells poden arribar a les bases perquè puguin servir d'aglutinador per debatre. Per afegir una miqueta sobre el que ha dit el meu col·lega, crec que pel que fa a la participació hem de recordar tot aquest ambient de desconfiança
I també el fet que el Tribunal Suprem havia anul·lat les eleccions i que alguns partits activament s'oposaven a tot el procés, però fins i tot els que donaven suport al procés, però d'alguna manera no havien debatut sobre les qüestions constitucionals. I això d'alguna manera vincula les vostres dues preguntes, perquè l'ambient en aquell moment era que la redacció de la Constitució havia de ser impoluta. És a dir, els partits polítics i els grups polítics no feien reunions sobre cap tema. Com es pot ser membre del Parlament i no debatre sobre temes constitucionals amb els teus electors en el moment de la redacció de la Constitució? Els partits polítics no van adoptar cap posició, no van fer cap meeting, per tant, l'única cosa sobre la que es va manifestar era si donaven suport al procés o no. I crec que això té a veure també amb la participació, perquè crec que molts votants van pensar, doncs bé, a veure, molts partits ignoren aquest tema o s'hi oposen, per tant, segurament és que no val la pena, és que és un tema que no té massa sentit. Jo crec que això és el que va pensar molts votants. Heu esmentat també, vostè ha esmentat el desequilibri de gènere i això em sembla que no deixa gaire bé les dones, però hi va haver-hi el percentatge de les intervencions de les dones al Parlament sí que es va doblar. És a dir, quan es va fer a través d'unes audiències tradicionals al Parlament, és a dir, quan vam seguir uns camins que eren més coneguts, quan se sabia cap a on anava el procés, llavors es va doblar el nombre d'intervencions per part de les dones. I crec que això d'alguna manera indicava que les persones tenien la sensació, i és molt cru dir-ho així, crec que les persones realment no es creien que el procés fos real, fos quelcom real. Pel que fa als partits polítics, aquesta mena de, diguem, de contaminació, les persones literalment deien, no és que jo sigui dramàtica, sinó que els líders parlamentaris deien, aquest procés no hauria d'estar contaminat pels polítics. Per tant, va arribar fins a aquest punt. Per tant, no van adoptar cap posició, cap opinió. Va haver-hi una elecció presidencial i a mi se'm va demanar, per exemple, que es parlés al Rotary Club i a grups de l'Església, etc., sobre el poder del president. Però quan estàvem en aquest procés constituent, ningú em va demanar que anés a parlar d'això. És estrany, no? Sí. Bona tarda. Aprofitant que hi ha la degana de la Universitat de Reykjavík i l'advocat del Tribunal Suprem d'Islàndia, estem parlant del procés constituent, però m'agradaria que em comentessin una cosa que jo crec que aquest procés no està possible si no va passar el que va passar el 2009, que és que la gent va sortir al carrer i va dir no volem pagar el deute. I no van pagar el deute, i va dimitir un govern i va provocar que hi hagués aquest procés constituent i fer fora. I posar com una dada, el 2015 es va condemnar a 26 banquers i polítics. És com si aquí haguessin empresonat el senyor Oliu, el senyor de CaixaBank, el Fainer, el senyor, ara la filla del senyor de Santander i uns quants més que segurament molts dels aquí presents han sonat, no? I això va crear una garantia constitucional d'alguna manera que la justícia era independent. Clar, a mi això, no sé com es veu des d'Islàndia, però si aquest procés constituent d'empoderament de la població va provocar aquest procés, vist en perspectiva, si això va passar el 2009 i va provocar en 3 anys un procés de construir una nova Constitució, aquí, a la realitat que hi ha actual a l'estat espanyol, no hi ha motius objectius com que passés quelcom semblant, i això com es veu des de la perspectiva
de referèndum aquí a Catalunya i poder produir un procés similar. Caldria també empresonar uns d'aquests quants banquers que ha provocat la situació actual en tants casos com pot ser el tema de l'habitatge, desnonaments, etc. etc. I have a question regarding the referendum. Tinc una pregunta per agafar el referèndum. Mai es va plantejar a la taula la possibilitat de fer un referèndum vinculant o almenys alguns aspectes que fossin vinculants? Hi va haver-hi en algun moment algunes propostes perquè hi hagués alguna part que fos vinculant, encara que fos molt petita, de tot aquest referèndum sobre la Constitució? Bona tarda. Em refereixo a vostè, que ha parlat que hi havia, en el referèndum hi havia 6 preguntes, una d'elles que no hi havia consens, la sisena entre la relació entre Estat i religió. Llavors, aquí, com que hi ha hagut un nacionalcatolicisme, hi ha, i pel que veig continuarà. Quina religió, vostè suposo que es deu referir a la protestant, a la luterana, i això seria una pregunta. I després, quins eren els punts en conflicte entre l'Estat i l'Església? Gràcies. Sí, hi ha algun, perquè ens apropem a l'hora i acostumem a ser puntuals per qüestions de... Hi ha alguna pregunta o un comentari més? Potser i fem una ronda final. Let's finish with any of the comments. Hola, bona tarda. Jo el que els volia preguntar era el fet de que s'hagi d'incloure tota la societat civil. Moltes vegades es pensa en la societat civil com els adults, no? I els que ara mateix formen part de la societat civil, els que ara mateix són adults, i a vegades no es té en compte els menors d'edat, o la gent que a vegades que està estudiant a la universitat i que potser com encara no estan en el mercat laboral no se'ls veu com completament empoderats. Llavors, a partir d'aquest comentari la meva pregunta és com s'hauria d'incloure, si s'hagués d'incloure, la joventut dins de tot aquest procés, si hauria de canviar-se la... no sé, l'edat mínima a l'hora de votar en un referèndum, si hi hauria d'haver-hi alguna mena de consell d'infants o alguna cosa així per donar veu a la generació que potser no té res a dir amb la política del moment, però tindrà molt a dir en el futur. Moltes gràcies. Just very briefly. Molt breument, pel que fa a la relació amb el que va passar el 2009, crec que era absolutament necessari. I crec que va ser això, aquest vincle, que va fer possible el resultat que tenim ara, perquè les persones van tenir la sensació de que va ser d'aquest moviment de la gent el que va endegar tot el procés. Pel que fa sobre el referèndum, es va debatre, molts acadèmics de l'àmbit legal van dir que no es podia fer de forma constitucional, que fos vinculant, a causa del nostre procés d'esmenes de la Constitució. Jo estic totalment en desacord. Crec que els parlamentaris sí que poden dir, jo com a parlamentari, crec, em considero com a vinculant el resultat d'aquest referèndum. Per tant, jo crec que això era possible. És un tema que es va debatre i el punt de vista que acabo de donar, que és el meu propi, doncs va perdre, els que tenien el mateix punt de vista que jo.
Pel que fa als joves, sí, estic totalment d'acord. Hi ha d'haver... El que les persones van pensar en aquell moment és que l'internet realment arribaria justament als joves, però vam veure que no, que es necessiten altres mitjans també, potser a través de les escoles o altres mitjans. Hi havia una pregunta sobre l'Estat i l'Església. Tenim l'Església Luterana, que és l'Església oficial, i la Constitució diu que l'Església serà protegida i se li donarà suport. Això diu la nostra Constitució. El Consell Constituent va suggerir que aquesta disposició no hauria de ser-hi a la Constitució, però una majoria dels votants en el referèndum volien continuar tenint a dins de la Constitució aquesta disposició sobre la protecció de l'Església. Un altre comentari sobre els efectes del referèndum, els efectes vinculants del referèndum. Si mirem aquest referèndum des d'un punt de vista democràtic, recordo que al Regne Unit fa uns quants mesos va haver-hi un referèndum sobre marxar de la Unió Europea, el Brexit, i el resultat, per una majoria molt petita, van dir que sí, que volien marxar de la Unió Europea, i molts polítics al Regne Unit no estan d'acord amb això, amb aquest resultat, però van dir hem d'acceptar l'opinió del públic, del poble. I doncs així se'n van de la Unió Europea. Nosaltres teníem 2/3 de la població que deien sí, volem una Constitució basada en l'esborrany. Però els polítics no n'han fet gens de cas. No han considerat aquest resultat vinculant, no han tingut en compte l'opinió del públic en aquest sentit. I és per això que espero que a Islàndia d'alguna manera podrem augmentar la participació dels ciutadans en els processos de presa de decisions en la política i a través d'això fer que els nostres polítics siguin més democràtics en la seva forma de pensar i en la seva presa de decisions. Moltes gràcies als dos ponents. Thank you very much for coming. We want to thank both speakers. All the Icelandic constitutional process. I bé, a tots vostès anunciar-los que la propera sessió la tornarem a fer aquí el 8 de maig i tindrà part objecte del procés constituent Xile. Moltes gràcies.